A mi m'ha semblat que la Bienal era una bona ocasió per mirar de fer una intervenció que podríem dir subtil, en la que en lloc d'intervenir d'una forma dràstica a un entorn natural tan privilegiat com la Vall de Bianya, el que poguéssim aconseguir és un espai on poguéssim mirar la Vall de Bianya d'una altra manera, potser diferent a com ho fem habitualment. En aquest cas es crea un espai de contemplació dins una cambra fosca, i seguint aquesta tradició que ens ve del segle V abans de Crist de crear un espai fosc que està connectat només per un forat per on entra la llum del món exterior i dins es forma una imatge projectada. Que el que fa és inserir objectes en una col·lecció d'objectes de pagesia, per dir-ho d'una forma ràpida, i és un joc que estableixo amb aquesta col·lecció que em fascina per la melangia, perquè tinc una part melangiosa en la meva personalitat que va ser seduïda immediatament quan el vaig veure. Proposo una sobreimpressió de realitats. Demano a l'espectador que miri molt atentament el paisatge i es fixi en els detalls i alhora també el convido a que imagini doncs, situacions i històries que no hi són. Doncs la meva intervenció per la Bienal consisteix bàsicament, bueno, està dividida en dues parts i la primera seria recuperar o fer visible un pont que està en desús i que condueix a l'església de Sant Martí de Solamal, i el que vaig proposar era d'alguna manera incorporar-lo a l'itinerari i que la gent que vingués doncs, passés per allà per pujar a Sant Martí. Com a part d'aquesta intervenció, per d'alguna manera assenyalar aquest pont o remarcar-lo, el que he fet ha sigut netejar-lo, o sigui, d'alguna manera despullar aquest pont per fer-lo visible. La segona part de la intervenció és un petit vídeo que és una captura del meu telèfon. El que faig és entrar a Google Maps, activar el GPS, i ajusto el zoom de tal manera que no, les etiquetes o els noms geogràfics no són visibles i per tant el que queda és una, com una boleta blava que creua precisament aquest pont. D'alguna manera doncs, es crea com una cosa més abstracta perquè no saps ben bé quin pont o a quin lloc estàs. La peça, La higiene de la memòria, parteix d'un projecte posterior que vaig fer l'any 2015, que es diu Bianya Bianya 1937, però que es va acabar convertint en una videoinstal·lació per la Bienal d'enguany a l'església Sant Martí de Solamal, on es planteja el concepte de l'aigua
com a element central de l'obra, com a element litúrgic i religiós i sobretot com a element de desaparició de l'imatge, imatge de la mateixa església. On a més, el so de les campanes intervenen en el vídeo de manera que trastoca la seva atmosfera i al mateix temps s'al·ludeixen gestos que formen part de la quotidianitat. A la Biennial podem veure el vídeo de Wolf's Motifs, els motius del llop. De fet, és una peça que ja estava produïda i té com a particularitat que ha estat gravada a la Garrotxa i parla sobre la pressió, la influència que tenen els mitjans i sobretot les marques i les corporacions sobre nosaltres, sobre el consum i especialment sobre la gent jove, els adolescents, com això els afecta. El moviment és iconoclasta. El que vull mostrar amb aquestes peces són moviments imperceptibles. Per un costat tenim els cargols, que òbviament veiem que van molt lents, però a mi el que m'interessa és el moviment de la creació de la closca, aquesta voluta, aquest ornament. I el poso en comparació, o el poso en el context d'altres dues escales, una que és a nivell planetari, i l'altre que és a nivell atòmic. Amb això el que busco és fer una nova o un altre tipus d'interpretació sobre el concepte de l'ornament. M'agrada molt la descripció que fa Alfred Gell del concepte d'ornament, que és el defineix com la tecnologia de l'encant.